Hem vingut aquesta tarda a Barcelona amb el grup de primer i de segon de fotografia per veure l'exposició de Salgado, Amazònia, i després anirem a la de Cartier-Bresson. De moment, la d'Amazònia, espectacular. I, és un projecte que ha fet durant 7 anys i representa una mica la natura i les tribus que viuen en ella. El que més m'ha agradat d'aquesta exposició és la realesa i et fa pensar una mica en com viu la gent sense tecnologia i lo simple que seria. Acabem de sortir de l'exposició de Cartier-Bresson i també ens ha agradat moltíssim. És una exposició petita, ens han fet una breu explicació que ens ha ajudat molt a entrar dintre del món del moment decisiu clàssic de Cartier-Bresson.